Que sí, que parlar de salut mental està molt bé, però qui hi ha realment darrere? Qui és la persona que hi ha darrere del meu cap i la meva ment? Avui us parlo una mica de mi. Sempre us parlo de salut mental, del que pateixo, no pateixo, però sóc molt més que totes aquestes coses. Fa un temps vaig fer un vídeo de curiositats explicant una mica més qui sóc. I crec que és hora, ara que està creixent una mica més això, d'explicar la persona que hi ha darrere del meu cap, la meva ment, i la persona que està aquí a la càmera que us parla. Sí, sóc la Maria, probablement això sí que ho sabeu, però sóc molt més que una persona que parla de salut mental i vull explicar-vos una miqueta sobre mi. Comencem per lo bàsic, el que probablement ja sap tothom, però ho tinc que repassar. Em dic Maria, tinc 30 anys i visc d'un poble de la província de Barcelona i pateixo trastorns mentals i per això vaig crear aquest projecte per ajudar-me a mi com a forma de teràpia durant tot aquest procés que estic vivint. Una de les coses que potser no se sap tant, però si baixeu a baixar els vídeos ho sabreu, tinc un gos, el Branquitis, que és l'amor de la meva vida, perquè els animals m'encanten. També vaig tenir, a casa dels meus pares, estava l'Aquí i estava la Kiva, que va morir fa uns mesos, i això va suposar part de la recaiguda, la pèrdua d'una mascota, la qual em va aparèixer en un moment de la meva vida que necessitava i va marxar en un moment de la meva vida que estava molt malament i que, la porto com a curiositat, les porto tatuades en el braç. A les dues. El Branco encara no me l'ha tatuat, Parlant de tatuatges, també tinc una altra a l'esquena, que és una flor de loto que em vaig fer amb 19 anys, si no m'equivoco, i sí m'agradaria fer un altre tatuatge simbolitzant el Branco, potser no tan gran, les teves orelletes, no ho sé, però sí, em tatueu els meus animals, sóc així. I què passa si tinc 50.000 animals? Doncs tindré 50.000 tatus d'animals. En els meus vídeos intento sortir sempre natural, és a dir, mira avui, grans, no em maquillo, si tinc el cabell fet un desastre, tinc un desastre, sí que intento mantenir una higiene i tot, lògicament, però hi ha dies com avui que m'he aixecat malament i, aniré a la dutxa quan ara em comenci a recuperar una miqueta. Ja hem pres les medicacions i ara estic començant a notar més tranquil·litat perquè m'he aixecat avui amb ansietat, no passa res. Què vaig estudiar? Vaig estudiar a la universitat, com a curiositat, Ciències Polítiques i Gestió Pública. També us diré que no és per ser polític, hi ha molta gent que ho relaciona així. Al llarg de la meva vida he fet diverses activitats, he fet teatre, he fet ràdio, vaig estar al voluntariat, al qual l'any que vaig estar vam crear un casal d'estiu per la gent del poble que no tenia recursos i encara que als casals havia una part, per les famílies sense recursos, vam crear un casal completament voluntari amb aquelles famílies, però que no es condicionés, no? De dir, és que estan al casal aquest de voluntari però no tenen diners. Us va gestionar d'una manera increïble i es va crear aquest casal d'estiu amb uns nens que eren un sol. Havia moltes edats, s'havia de gestionar bé i ho vam aconseguir que ens donessin els esmorzars tots els dies per ells, els menjars, i va ser un projecte molt xulo de voluntariat. També he de dir que soc culer, m'agrada el futbol i soc del Barça, ho sento, sí, que me l'opio del pueblo a veces, soy así, i com si tinc curiositats de mi, pues tindré per alguns defectes i per altres virtuts, soc del Barça, ho sento. Què més us puc explicar? Una de les coses que la gent no es creu, però és que és veritat. Una de les millors èpoques de la meva vida era quan treballava en supermercat. M'encantava. Vull dir, de petita demanava caixes registradores. Tenia la meva que tenia el micròfon, feia tiquets, sumava. Tinc la llibreta que encara vaig recuperar dels preus que posava els productes. Els productes en escala, imitant els de la tenda, que inclús algunes marques han canviat el disseny i tinc els dissenys antics en escala, i és que era la meva passió de petita. O sigui, vaig crear fins i tot un Excel perquè jo posava, cada producte tenia un número, jo posava el número i així sabia el preu del producte, o sigui, una obsessió absoluta pel tema supermercats. I gràcies a treballar als supermercats em van ensenyar els oficis de peixateria i carnisseria i he treballat molts anys de peixatera, molts anys, soc jove, però 5 anys de peixatera,
i m'ha encantat. Diran, quin fàstic, no sé què. M'agrada, ja ho sé. Ho sento perquè hi ha molta gent, no? I respecte a la gent, això que és vegana i tot, i pot ser com de sang molt freda. Però aprendre aquells oficis, no? Atendre la gent, netejar el peixet per als nens petitons i tot, vigilant amb les espinetes. Aquests petits detalls és que m'encantaven. M'encantaven, de veritat. Era feliç. I així, curiositat familiar, porto amb la meva parella 10 anys i mig, anem camí dels 11. Formem una família superbonica amb el meu bronquitis. Tinc uns pares que em donen suport. No sempre ens entenem en tot, però no passa res, perquè això és la família, però que els estimo molt i em donen molts cops suport. Una família més extensa, tiets, cosins, famílies que m'han estat donant molt de suport. I després un germà que està vivint a Madrid actualment, que és més petit que jo, que té 25 anys, i res. Això és una miqueta unes curiositats sobre mi. Ja aniré penjant més perquè aquest ha sigut com molt improvisat, saps? Soy un poco de desastrillo, ho sento. Sí. Avui no estic molt inspirada, però no passa res, És vàlid, vull dir. Jo valido totes les emocions, valido tot i també valido els dies que no estàs inspirat, no passa res. I el del tema de la comunicació, que algú comentaris que em diu, és que comuniques molt bé, no sé què, ha sigut gràcies a la ràdio, sobretot, al teatre, i també a la part de la carrera que fas temes d'exposició i tot això.